va néixer al 1714. Es va convertir en tot un símbol de la ciutat i va patir un atemptat que quasi acaba amb la seva vida. Estem parlant del pi d'en Xandri, sens dubte l'arbre més popular de Sant Cugat. És curiós que un arbre tingui una història que contar, però del pi d'en Xandri sabem quan es va plantar, qui ho va fer i per què. Sant Cugat té un passat clarament agrícola i als voltants del segle XVIII tota aquesta zona estava dedicada a la vinya. Quan els ceps eren massa vells i disminuïa la seva productivitat, era costum arrencar-los i replantar els terrenys amb pins pinyoners fins que la terra recuperés la seva fertilitat. Va ser en Pau Serrabogonyà que a prop de l'any 1714 va replantar amb pins tota aquesta zona i 40 anys després, passat el període de rotació, en Josep Serrabogonyà els va talar tots menys un. Per quin motiu? Doncs com a fita viva, ja que la posició on va créixer aquest pi marcava la frontera entre els seus terrenys i els del veí. Per aquest mateix motiu, l'arbre es va respectar generació darrere generació, fins a arribar a créixer fins als 24 metres d'alçada. I d'on va rebre el seu nom? La família propietària dels terrenys eren coneguts com els Alexandre, i del diminutiu d'aquest nom va agafar el seu el pi, que primer va ser conegut només com el pi gros, després com el pi gros d'en Xandri i avui en dia simplement com el pi d'en Xandri. Es tracta d'un pi majestuós, ubicat en un emplaçament privilegiat prop de la Torre Negra i a tocar del camí de Can Borrell i Sant Medir, amb una forma molt particular. Però no sempre ha estat així. Abans gaudia d'una capçada semisfèrica i arrodonida, com un perfecte bolet. Però arrel de la gran nevada de la nit de Nadal del 1962 va perdre algunes de les seves branques i va obtenir la particular forma amb què tots el coneixem avui en dia. Hem de dir que el pi també va patir els efectes de les ventades del 2009 i la nevada del 2010, que van afectar una branca terciària i el van deixar una mica més orfe de fulla. El pi d'en Xandri ha vist passar generacions senceres de santcugatencs, especialment durant la Diada de Sant Medir o durant la marxa infantil de regularitat, però també durant el dia a dia de la ciutat, ja que el camí que passa a tocar del pi és la porta d'entrada de Collserola des de Sant Cugat. El 1995, l'Ajuntament va declarar el pi d'en Xandri com a arbre d'interès comarcal i local. Tot i que hem de recordar que el pi d'en Xandri no és patrimoni de tots, sinó que és un arbre privat. El seu propietari era en Esteve Miquel i Pla, i ara ho és en Domènec Miquel, que van heretar el pi d'en Xandri de les generacions anteriors i l'han aconseguit preservar per a les posteriors. Tot i que les nevades i les ventades no van aconseguir acabar amb ell, la nit del 2 de febrer del 1997, el pi va patir un atac que gairebé acaba amb ell. Algú va intentar tallar-lo sense èxit. La serra no va poder acabar amb els 3 metres i mig del tronc, així que van omplir el tall amb combustible i li van prendre foc. Era sobre entre 2 i 3 quarts de 8 del matí i sona el telèfon de casa i era la policia local que diu: Jordi, que han tallat el pi del Xandri fins a la meitat, que està a punt de caure, què fem? Clar, dius, ostres, et quedes sorprès, no? A partir d'aquí els dius, no, escolta, no feu res, acordoneu la zona per seguretat i ja veurem a veure què podem fer, però de moment, el tallem, el deixem caure o no? No el deixeu caure. Bé, a partir d'aquí ens vam moure tots, vam avisar al gabinet d'alcaldia i vam anar en seguida cap allà. Clar, el tema estava molt fotut, perquè el pi tenia un tall entre 30 i 40 centímetres d'amplada i arribava fins al cor, fins a la mèdula, fins al centre de l'arbre. Estava tallat fins a la meitat. Evidentment, l'estabilitat perillava. La decisió era molt difícil, hi havia molta pressió per dir, escolta, hi ha un tema de seguretat, més val que cagui fora, no? De fet, aquell diumenge per la tarda i la nit jo no vaig anar a dormir. I vaig estar preparant un dossier a l'alcalde perquè a les 9 del matí el tingués. Un dossier de què? De recuperació del pi. L'Ajuntament va actuar amb celeritat. L'alcalde Joan Aymeric va enviar els tècnics municipals, que van establir un programa d'actuació tècnica per intentar salvar el pi. Aquest primer pla, realitzat per Jordi Torrijos, cap del Servei de Paisatge i Verd i Urbà, tenia com a objectiu intentar salvar el pi i
i en cas de no poder aconseguir-ho, intentar mantenir-lo dempeus com a símbol històric i cultural. Es van establir 16 grans puntals i 6 cablejats d'acer per assegurar la seva estabilitat, i el tall es va tractar per afavorir la cicatrització i els tancaments anulars laterals. Aquest atemptat va provocar la mobilització de tota la societat santcugatenca i va provocar una de les manifestacions més multitudinàries que es recorden a Sant Cugat. Més de 4.000 persones van participar en una marxa fins al Pi i els nens de les escoles de la ciutat van plasmar la seva visió del Pi en prop de 3.000 dibuixos que es van penjar al llarg de tot el camí. El recorregut de la marxa unitària va sortir de la plaça Octavià a 11:15 i va dirigir-se pels carrers Santiago Rossinyol, Rambla del Celler, Pla del Vinyet i va enfilar la seva fi pel camí de Can Borrell fins al Pi d'en Xandri. Les pancartes en contra de la urbanització i a favor de la preservació dels espais naturals van presidir la marxa. Un cop a l'esplanada del Pi d'en Xandri van iniciar-se els actes programats per la plataforma cívica. El grup santcugatenc Els Llunàtics, junt amb membres de la plataforma, va trencar el gel amb una cançó sobre Torrenegra i amb l'adaptació d'una cançó de l'animador Ramon Roma. Torre amb piscina, jardí privat, X pessetes al metre quadrat, de 7 minuts de la capital, vingui pel túnel central, vingui a veure-ho, no s'ho creurà, això és un lloc molt privilegiat, el camp de golf, aquí al costat, com fer avui no sap on anirà, de 200 quilòmetres i va penjar més figures, paradigmes que mig un somni natural i muntanya, mira que verd de Déu, quina verdura, reconec feliç tot envoltat de bosc, viu de la vida gris, es ven a nius de mort, tota serà vina, tota serà brat, tot era verd, tot era can sembrat, no trobo torre negra, no trobo torre negra, tota serà vina, tota serà brat, tot era verd, tot era can sembrat, no trobo torre negra, no trobo torre negra, tota serà vina, tota serà brat, tot era verd, tot era can sembrat, no trobo torre negra, no trobo torre negra. Tot era can sembrat, no trobo torre negra, no trobo torre negra. L'atac al Pi d'en Xandri va revolucionar la defensa de la preservació de l'entorn de la Torre Negra, que en aquell moment era encara zona urbanitzable no programada i portava anys generant un moviment social partidari de la seva protecció. Creiem que després de l'esforç que suposava l'organització d'aquesta marxa, l'únic que feia falta era la participació de la gent. I bé, som quasi 4.000 persones que han participat en aquesta marxa, que realment ha estat tot l'unitària que preteníem i per tant estem molt contents de la resposta que ha donat als ciutadans. Concretament demanem que es mantinguin els usos agrícoles i forestals que hi ha en aquests moments, per tant cal recalificar el sòl, i també demanem que la supressió del Pla General Metropolità, del túnel central de Collserola, de la carretera de Cornisa i de la Ronda Sud de Sant Cugat. Deu anys després de l'atemptat, les càmeres de Televisió Sant Cugat van presenciar les tasques de control i manteniment anuals per valorar l'estat del Pi. Ja fa 9 anys que el Pi d'en Xandri va patir l'intent de tala. Des de llavors s'ha cuidat l'arbre amb revisions periòdiques amb una freqüència mínima d'un any a les parts altes. L'última revisió ha estat ara i s'ha constatat que, malgrat les vicissituds que ha passat i els seus 231 anys de vida, el Pi evoluciona favorablement. Una de les millores s'ha observat a la mateixa ferida del Pi. Després de passar un any oberta a l'aire lliure, s'ha observat que el tall ha anat cicatritzant. Tot i això, hi ha un inconvenient. El fet de no tapar la ferida ha facilitat que l'aigua de la pluja hi penetrés. Per això, a partir d'ara sanejaran la zona fent uns talls específics i estudiaran també la possibilitat d'utilitzar un producte impermeabilitzant. Al Pi també se li ha trobat un nou visitant a la capçalera. Es tracta d'una infecció de fongs que no és perillosa però que necessita tractament. A banda de les actuacions tant a la zona de la cicatriu com a la capçalera, el Pi haurà de continuar amb els 16 puntals que el subjecten. Actualment, el Pi evoluciona molt favorablement, però encara necessitarà els puntals durant uns anys més fins que es recuperi per complet.
El mateix Jordi Torrijos ens ho va explicar al nostre plató a motiu de la presentació del llibre Arbres singulars de Sant Cugat, que va publicar juntament amb Josep Castelví i Jordi Roca. El pi d'en Xandri com està? Bueno, el pi d'en Xandri, escolta'm, està relativament bé o bé, no? Tot i la ferida que té perquè és molt greu, però escolta'm, està molt bé per lo que hagués pogut estar. El pi d'en Xandri segueix endavant, hem de seguir mantenint els puntals perquè, clar, la ferida és molt forta i cada anell de creixement que fa anular va tancant, però molt lentament. Quan estigui molt més tancat podrem treure els puntals, mentrestant no. I cal fer revisions i cada any cal pujar a la part alta de la capçada i comprovar que no hi hagin problemes d'atacs de paràsits. Es pot considerar a Jordi Torrijos com el tècnic municipal que va aconseguir salvar el pi d'en Xandri. Però tot i que la seva salut està assegurada, la conservació dels terrenys on s'aixeca encara és fruit d'un llarg litigi. Fa poc que el govern de la Generalitat va excloure l'àmbit de Torrenegra i del pi d'en Xandri, del Parc Natural de Collserola, donant compliment a dues sentències del Tribunal Superior de Catalunya i del Tribunal Suprem. Un pas enrere en la cursa per protegir aquests terrenys que ha provocat que els protagonistes de la marxa en protecció de Torrenegra de 1997 tornin ara a l'acció. Ara fa 20 anys, 3.000 persones vàrem arribar-nos fins al Pi per expressar el nostre rebuig per la bàrbara agressió i per reclamar unànimement per la protecció de Torrenegra. Durant aquests darrers anys, l'Ajuntament, el Consorci de Collserola i la Generalitat de Catalunya han fet importants esforços per respondre al clam de la ciutadania. Però fins a la data, totes les iniciatives per protegir Torrenegra s'han topat amb sentències judicials contràries. Sota el nom de Pi d'en Xandri més 20, diversos integrants de l'organització d'aquella primera mobilització van organitzar una sèrie d'activitats amb l'intenció de deixar ben clar que l'esperit de defensa del pi i de la natura continuava ben viu. Es van organitzar una sèrie de xerrades i una exposició on es van recuperar la major part dels dibuixos que els nens santcugatencs del 97 van realitzar com a homenatge al pi. Una mostra que s'ha d'agrair a Josep Pros, que va guardar durant aquests 20 anys prop de 3.000 il·lustracions del pi d'en Xandri que van omplir el pavelló 3 de la Rambla del Celler. Cal destacar que com veurem a l'exposició, la majoria de dibuixos, el 95%, el pi d'en Xandri és normal com era abans, perquè els nens no van tenir temps d'anar a veure el pi d'en Xandri ni apalancat en 15 dies, perquè no va haver-hi temps, o sigui, n'hi ha pocs dibuixos que veurem el pi d'en Xandri amb les crosses. Diverses entitats de la ciutat van donar el seu suport al col·lectiu i al seu manifest. El col·lectiu Pi d'en Xandri més 20 va tornar a fer el recorregut de la marxa de fa 2 dècades fins a arribar al Pi. Tota la terra és una terra que crema sota el ciment que l'ofega. Hi ha ciment que es forja a terra a cops d'or negre i bandera, i si el reclam de la terra és sumar les diferències, com farem front a la bèstia que se'ns vol menjar la terra. Si darrere les fronteres hi ha germans que estimen terra amb tantes altres llengües, i darrere i dins de la frontera hi ha qui ens vol prendre la terra per acumular riqueses convertides en escletxes. Hi ha parcel·les que envenenen, hi ha boscos cremats per vendre. Avui en dia el Pi d'en Xandri ha esdevingut un símbol d'identitat de Sant Cugat i en particular dels esforços dels ciutadans per protegir l'ambient natural del municipi. El Pi dona nom a una de les escoles municipals de Sant Cugat, a un grup de teatre, les Xandrines, a un carrer i a una editorial local. Fins i tot a una beguda. Es tracta d'una combinació de ratafia, moscatell i llimona que es va triar en un concurs com la beguda pròpia de Sant Cugat. Qui estima Sant Cugat, estima el seu pi. I assegurant el seu futur, assegurarem també el privilegiat entorn natural de la nostra ciutat.
d'esquerdes verges entre veïna i frontera. Terra de preguntes sotmeses, de respostes incompletes, de respostes incompletes.